S'exili, terme que per moltes persones és sinònim de fugir del poble per poder ser quiets, per poder estimar lliurement. Per d'altres, només un concepte llunyà. I per massa gent encara, una realitat invisible. En aquest capítol parlarem de com és ser LGTBQ+, fora de les grans ciutats. Parlarem de transsexualitat, de ser lesbiana en una localitat on tothom es coneix, de drets que arriben tard i de festes majors sense referents. En definitiva, de com, a vegades, estimar qui estimes vol dir fer les maletes i marxar per no mirar enrere. Avui, però, no estem sols. Juntament amb les nostres amigues del Safareig, amb una barreja de veus, d'experiències i una mica d'accent penedesenc, obrirem finestres, ventilarem armaris i, si cal, farem una mica de soroll a plaça. Avui, cardem amb el Safareig. Comencem. I ara sóc addicte al clímax, em sento atret per tot el que és efímer. Si de veritat aquest món s'està acabant, millor que ens pilla tots follant. I és que ara depèn del clímax, estic viciat de tot el que és efímer. Si el que ens espera és la fi del món, que arribi ja. Nosaltres, Cardem Cat. Ja, no? Laura, estimada, què tal? Com estàs? Molt bé, molt contenta. Sí? Per dos motius. Ah, sí? Per què? Sí, el primer, perquè està a punt de sortir el llibre. A puntet, ja. Però a puntet. I perquè avui fem el programa amb el Safareig. Home, avui I toca... l'altra vegada que es va fer el croissant... Exacte. M'ho vaig perdre i ara tinc moltes ganes. Exactament, anava a dir que avui tenim croissant amb la Nora, la Maria i el Quim del Safareig. Un aplaudiment per vosaltres. Quina il·lusió. Com esteu? Molt bé, molt bé. nerviós, molt xulo tot això que tenim muntat, la portada que teniu. Hi ha el llibre tot, molta il·lusió, a la gran ciutat, venim a Barcelona, des del poble, del Penedès. Per qui no us conegui, presenteu-vos una mica, aviam. Qui sou? Bueno, doncs jo sóc la Nora, sóc també del Vendrell, ara sí visc allà. A la primera temporada del Safareig encara no estava empadronada, ara sí. Però treballo aquí, a Passeig de Gràcia. Llavors, bueno, doncs m'ha sigut fàcil venir. I bueno, doncs, no sé, què vols que t'expliqui? Tinc 27 anys, sóc trans i molt contenta d'estar aquí. Molt bé, ara en parlarem d'això. Maria, explica'ns. Doncs, com tu dius, em dic Maria, sóc la més jove del grup, tinc 24. La Benjamina. I res, soc del Vendrell també, tot i que visc a Barcelona també, un mix. I res, supercontenta d'estar aquí amb vosaltres. I tu, Quim? Jo sóc el Quim, sóc de Llorenç del Penedès, des de fa poquet que he tornat a viure al poble, per cert. Anava a dir, sóc el més gran del grup, però no, perquè em sembla que la més gran és la Zafiro. Ens falta una, ens falta una. La Zafiro no ha pogut venir avui. No puc venir, però ens acompanya d'esperit, Sempre. Ella sempre té l'agenda mega ocupada. Ja veus. Ella és popular. És popular, i l'entenem, però bueno. I feu el podcast del Safareig a Ràdio Televisió Vendrell. A Televisió Vendrell ja portem 2 temporades. Ara hem començat la segona, ja portem... Uns Uns mesets. Sí, uns Vam mesets. estrenar tard, vam estrenar a l'octubre, però bé, molt contents. I a més aquesta segona temporada és de la tele. Sí. Que quan vam fer el croissant, Exacte. que vas venir, A la ràdio. I teniu un plató molt xulo. Sí. A mi No m'agrada ens molt. queixem, No no ens ens queixem, queixem. no ens Que queixem. nosaltres volíem plató i per fi el tenim. Hem crescut Exacte. una mica en tot, en Sí. espai i també en... En espai, sobretot, Sí, Ostres, l'espai era és que... No. Jo no em queixo, d'estar allà apretadet, segons els convidats que venen. No, clar, perquè a tu t'agrada el mar, t'agrada el bote, a Com tu. més apretadets, més... Comencem bé, ja. Abans de començar amb la vostra entrevista, però tenim el mot del capítol, que en aquest cas, Laura, quin és? Comentarem expressions per designar a una persona homosexual. Com sempre, el mot del capítol està patrocinat pels nostres amics de Crea Hogar, amb showrooms a Sant Andreu de la Barca i Cerdanyola. Per tant, què diem? Expressions, ser del gremi, Ser de la família, entendre-hi, tenir un puntet blau, que aquesta m'agrada molt. jo no l'havia sentida mai a la vida. Quim, tens un putet blau. Ostres, Tu tens un puntet blau? No l'havia escoltat mai, aquesta. Per Què què vols blau dir? i no... I rosa, no? Rosa. Com el Safareig. Rosa, per Oh, Ara exemple. tindria més sentit. Clar. No ho sé. No ho sé bé. I aquesta història, ser del ram de l'aigua. Vosaltres coneixeu l'origen d'aquesta expressió? Ser del ram de l'aigua? L'origen potser no, però l'he sentit moltes Sí. vegades, sí. Però no... Està relacionada amb la indústria tèxtil de tints i teixits antigament, quan n'hi havia Enyossar. tantes. Efectivament. Segons els nostres amics del ram de l'aigua,
És una expressió popular originada durant l'època del creixement de la indústria tèxtil a Catalunya, en què era molt freqüent la presència d'homes homosexuals al gremi de l'aigua, és a dir, tot el que tenia a veure amb tints i teixits. És un dels termes, tots aquests, que trobareu al nostre llibre, que està a punt de sortir el proper 5 de febrer. Si veieu això més tard del 5 de febrer, vol dir que ja el teniu a les llibreries, o sigui que ja sabeu. L'haurem de comprar Que per guai. aprendre totes aquestes Home, el llibre de la terminologies. estanteria del Safaret. Home, ja us en portarem una còpia. Oh, Val, vale, això anava a dir Firmat, perquè Sí, poc es si voleu parla. firmar, heu de venir a Ja les farem. firmes. Com a bons fans, aficionats ja vindrem. Com es diu fans en català? Aficionats. Aficionats. Vindrem a primera fila, però això vol dir que si ens el porteu haureu de venir i poc se'n parla. Ah, clar. Sí. Poc se'n parla. Poc se'n Això és parla. una invitació formal a Sí. venir. A veure, heu de venir a conèixer... Quan voleu /podeu, que també sou unes senyores ocupades? La setmana que ve, si voleu. Podem. Pim, Sí o què? La setmana que ve. Vosaltres com ho teniu? La setmana que ve podria. estem a mitjans de febrer, gairebé. Sí, Ah, bé, sí, abans de Carnaval. Toca és un rapidet. episodi. Doncs la setmana que ve anem al Allà hi Safareig. som. Va, sí, home, eh? coneixereu una nova casa i podeu venir Sí. totes, si La Xènia no sabem ho si haurà tornat encara, però però... Vale. allí hi ha espai per tothom. I Ara que tenim espai. Ara sí, ara convidem gent a casa, que guai. Una primícia. Pues un Doncs segon queda- croissant o tercer ja. Si Ah, sí? contem. Que això es pot dir croissant també o aquí tenim una no, altra no, clar, expressió? això és un croissant. Es diu Sí, sí, croissant sí, igual. dels nostres. Per cert, petons a la Zafiro, que et trobem a Ai, faltar sí. sempre. Sí, Podríem portar uns croissanets, a mi m'agraden molt. Sí. Els podríem portar? Oh! De Molt bé, mantega. molt bé. De Ja no sé. mantega. Està lleig, Flautes. està lleig que no els haguem portat nosaltres. No! Alguns potser també volen flautes. Flautes, croissants. fartons. Ai, com Alguna sou, cosa. de veritat. Home, ja. Ens agrada això el nostre, els safrets. Parla qui té Cardem Cat amb una... Sí, no els direm pas que no. Sí, sí. Vinga, som-hi. Comencem amb l'entrevista. La primera pregunta. Com és sortir de l'armari en un entorn rural? És molt bona pregunta. Uf. Nora, vols començar tu? Sí, jo crec que depèn molt de cada persona. Hi haurà persones com la Maria que diu que no ha tingut mai cap problema i de més, perquè justament aquest tema, el tema del sexili, el vam tractar al nostre primer safreig de tots al carrer. I bueno, jo penso que... Quina era la pregunta? Com és sortir de l'armari en un entorn rural? Molt bona aquesta. vale. Sí. M'encanta. És complicat, perquè al final... Anaves bé, anaves bé. Sí, anava bé. És que tinc dèficit d'atenció. Crec que és complicat perquè no només has de sortir amb el teu entorn, sinó que al final tot el poble sencer et coneix, perquè qui no és la teva tieta és la veïna de, la cosina de, i al final és com que has de fer una sortida de l'armari molt més massiva que si vius a Barcelona, per exemple. Que sembla el contrari, no? Perquè aquí hi ha com més gent a qui li has d'explicar, però no, perquè aquí ets més anònim. En canvi, allà ho has d'explicar a moltíssima gent i també és com que estàs tota l'estona anhelant l'aprovació de totes aquestes persones. I és molt complicat. Llavors has de passar per el dir, bueno, doncs m'és igual si ho aproves o no ho aproves, jo sóc així. Tots vau créixer, us heu criat al Vendrell. Sí, bueno, al Jo sí. poble. Sí, Llorenç del Penedès, però sí, el la poble. zona. Sí. Vendrellenca. La teva experiència, Maria? Jo he de dir que no he patit jo ni sexili ni aquesta por en el meu propi poble. També és veritat que ajuda molt al meu nucli que tinc, les meves relacions, siguin les que siguin, estan molt conscienciades i són molt obertes de ment, molta gent ve del món de l'esplai, molta gent és del col·lectiu, llavors és com que diria que jo he vist també com amb una bombolla que a vegades quan he sortit d'allà és un... Ostres, que hi ha més món a part de tot el meu nucli, no? Que no és igual que el meu, que no hi ha persones tan obertes de ment ni tan agraïdes ni res. Llavors jo ho he viscut supernatural, superbé, superobertament. Per sort no he tingut cap problema. Sempre hem arribat com a la conclusió de que poder no és el mateix sortir a l'armari sent gay que sent una dona lesbiana o bisexual, perquè al final el que molesta és, o a qui li molesta, és a l'home heterosexual, i per tant que hi hagi una dona lesbiana no molesta perquè la veuen poder com una aliada o com una amiga. Bueno, jo he de dir que, o sigui, com a lesbiana no, sinó com a bisexual. O bisexual, sí.
Però que al final Però no he tingut. no es discrimina tant la masculinitat, perquè al final qui causa I també aquesta estic més opressió... sexualitzada. Bueno, jo, si no... A part, a Les més, dones. sí, pels escurçats. Sí, sí. Sí. Llavors, penso que no és el mateix sortir de l'armari sent un home gay o una dona trans que sent una dona cis o una dona o un home trans, perquè un home trans també és com, bueno, no n'hi ha tanta O discriminació. sigui, que noteu aquesta diferència, eh? Jo sí. I tu, Quim? Doncs jo en el meu cas estic una mica entre una cosa i l'altra, no? Perquè sí que en el moment en què jo vaig... Clar, t'influeix molt primer el primer cercle que tens, la família, després el cercle més immediat, que serien les amistats. Jo me'n recordo que en el moment de sortir de l'armari ho vaig fer amb la família en persona, però amb les meves amistats vaig fer un missatge de correu electrònic. Què dius? Caram. Però en Ojo, plan, hola, soc aquí. Molt formal, no? Una mica així, però perquè era en plan... Benvolgut. Sí, jo vull que el meu cercle proper ho sàpiga, ara que m'ha costat tant prendre aquesta decisió, perquè t'influeix, no?, tot aquest entorn d'un poble, no és aquesta llibertat que potser tens més anonimat com en una ciutat. Dic, si ho saben, vull que ho sàpiguen tots i per igual, que no hagi d'explicar-li amb un, després l'altre se n'assabenti per tercers, sinó... Una cosa, Vaig per fer- correu, perquè el WhatsApp no existia, no? No existia, realment, Maria. Vale, és que per mi M'acaba de llançar, sí. Però és veritat, o sigui, per mi enviar un correu... O sigui, Soc del 88, és el La que hi Maria havia havia. nascut quan va sortir de l'armari? Pregunta. Sí, De quin any ets tu? 2001. Hòstia, Oh. 2001. 9 d'abril Sí, del estava 2001. en aquest món la Maria ja. Sí, No estava molt estava en conscient, bolquers, però sí que és veritat que he notat a nivell generacional una mica que potser les nostres generacions ja no ens ha anat costant tant, sí que amb generacions més anteriors, evidentment sí, inclús molts encara segueixen a l'armari, del mateix poble, pel fet aquest, suposo, no?, pel que diran. Però en canvi les generacions més joves ja ha arribat a aquest punt de que els és igual si dintre dels seus propis cercles estan bé. I una miqueta per això jo deia que estic una mica entre una cosa i l'altra, perquè vaig poder estar bé en el meu primer cercle i segon, i després la resta és com, doncs mira, el que pensin o el que allò ja s'ho faran. Molt bé. Tornant al teu cas en concret, Nora, tu has passat a una transició al Vendrell. Il·lustra'ns una mica, perquè crec que són conceptes que a vegades la gent no acaba de tenir clars. Transsexualitat i transgènere volen dir el mateix? Bueno, és una molt bona pregunta. Jo tampoc ho sabia, en un principi t'he de dir. No per ser trans neixes informada, després t'informes. Jo, pel que jo he entès, perdó si m'equivoco, és que transsexual és qualsevol persona que realment sí que fa canvis físics en el seu cos, si ja sigui hormonant-se o amb cirurgia i de més, i una persona transgènere refereix simplement a una persona que no s'identifica amb el gènere que li van assignar al néixer i pot assumir rols de gènere diferents als que li van assignar, però no necessàriament s'ha operat o s'ha hormonat. Per tant, aquí entra la meva pregunta. Llavors, jo soc les dues coses? O he d'escollir ja i ja em queda un Està transsexual? molt bé que ho diguis, perquè precisament fent recerca, que són termes que trobareu també al llibre, pràcticament el termcat els defineix igual. I potser hauríem de dir-los a la gent del en termcat... anglès, per exemple, Sí. no n'hi ha dues paraules. És transgender i ja. Llavors, en castellà, en català i castellà sí que es diu Transsexual i transsexualitat o transgènere. Jo crec que està bé tenir el matís, però... Segons el termcat, clar, transsexual defineix persona transgènere que s'identifica amb el gènere contrari a aquell que li va ser assignat en néixer segons les seves característiques biològiques. I en canvi, transgènere, bàsicament, diu persona que no s'identifica amb el gènere que li va ser assignat igualment a néixer segons les seves característiques, sigui perquè se sent del gènere contrari o bé perquè la seva identitat no s'ajusta a les categories de gènere tradicionalment establertes. Però en cap de les dues defineix que hagi passat per un procés... Sí, em sembla que sí. O sigui, jo he fet un resum aquí vale. Sí que em sona que el tercat, però crec que en els dos casos. Per això Crec que preguntava. el terme de sexual és com que involucra més la genitalitat. Tot i que està malament perquè està assumint que totes les persones trans que fan algun canvi és directament una cirurgia de gènere. De genitals. Però... Que ho aclarim, no té per què ser així. No, o sigui, al final no és o tot o res. Clar, o sigui, per això. pots simplement hormonar-te, o hormonar-te i operar-te, o operar-te i no hormonar-te, pots fer el que vulguis. Llavors, bueno, jo ho definiria més així. Transsexual, qui supera o fa canvis, transgènere, qui no, però igualment se sent amb el gènere contrari assignat al néixer. Doncs queda dit. I Termcat, reviseu una mica aquestes definicions perquè no queden gaire clares, eh? Ja.
Trucarem al Tercat. Canviem de tema. Quim, anem per tu ara. Bueno, Quim i tots, totes. Bueno, sí. Val. Sí, perquè la Vosaltres pregunta... utilitzeu o heu utilitzat aplicacions per lligar? Qui em respon? Era per tu la pregunta. Bueno, has respost, Has fet un... És que com sou, Això vol dir que les fa servir encara? He de confessar que jo, realment, i això és veritat, fins fa qüestió d'un any i mig, jo no havia utilitzat mai cap aplicació per lligar. O sigui que Home, perquè estaves en parella. soc un pupi, en aquest sentit. Un Soc què? Un carallet. Soc un carallet, en aquest sentit. No tenia jo ara la ment en anglès, saps? Un bebè. Sí, un nadó. Un nadó. És que vull ser correcte. D'acord, llavors, tinc poca experiència, però sí, actualment encara no utilitzo, tot i que m'agradaria no haver-la d'utilitzar, què vols que et digui? O sigui, ja m'he arribat a un punt inclús de... Però tot i així les utilitzes. Sí. Que m'ho ha dit un pardalet. Sí. Sí, confesso. Vosaltres, Maria, Nora, les heu utilitzades un cop? Jo em vaig fer una vegada i vaig durar 3 dies. O sigui, no... Per què? Perquè no m'agrada. Trobes que és massa fred? O Sí, sigui, bueno, aviam. També s'ha de posar en context, en quin moment de la vida ho vaig fer, no sé què. Crec que no està fet per mi, o almenys en aquell moment de la meva vida les apps no estaven fetes per mi. no vas arribar a quedar amb ningú, doncs? No, és que ni a parlar, o sigui, no... Te la vas vaig passar res. 3 dies i fora? Sí, literal. I tu, Nora? Jo he utilitzat durant molt de temps, però tot amb experiències bastant nefastes. Per exemple? Quan he tingut posat al perfil que sóc trans directament, no era com tenir un compte invisible perquè no feia maig amb ningú, i quan no ho he tingut doncs tenia el problema d'haver-ho d'explicar. I alguna vegada m'ha passat que, evidentment, a la primera cita no ho explicaré si ja veig que va millor la cosa i tal. Alguna vegada m'ha passat que se n'han adonat a la primera cita i s'ha donat una situació incòmoda, perquè evidentment no és com, bueno, ets trans, com soc vegetariana o no, et dediques a això, no, és com una dada molt important, resulta. I bueno, doncs sí. No m'agrada. I quan t'ha passat això, perdona, quan t'ha passat això, per l'altra part, has sentit rebuig o has sentit incomoditat? Sí, vols que t'expliqui una anècdota? Sí, sisplau. Mira, una vegada que ha sigut la vegada més forta va ser que vaig arribar al punt de trobada, que era una plaça, arribo, li faig 2 petons i ja, mentre li estava fent els 2 petons, me'ls va fer com de forma agressiva i vaig pensar, agressiu vull dir com que em feia així amb la cara, com, dic, aquest nen bé no està, vaig pensar. Seguimos, bueno, lleva. Bueno, no sé, igual té algun problema a nivell... Sí, relacionat. Distància. Sí, no sé, no sé. Donem-li una oportunitat, no? Sí, què tal, t'ha costat aparcar, tal... Mira, et seré sincer. I jo, jo em pensava que m'anava a dir busco només sexe, o no sé, alguna així. Diu, doncs, que jo estic buscant una relació sèria, i jo, jo també. I diu, i veig que ets trans. I clar, doncs no pot ser. Directament. Llavors una relació sèria no la podem tenir. Clar, assumint que si jo sóc trans, amb mi no pot tenir una relació sèria. Amb mi podria tenir un embolic d'una nit o alguna així. O sigui que només pel fet de ser trans, això ja t'allunya de poder tenir una relació... Sí. Bueno, segons Sí. Segons un home heterocis, resulta que una dona trans és un objecte hipersexualitzat que pot ser que estigui permès tenir per un dia puntual, però ja per una relació, per presentar-la als teus pares, doncs no. I no sé quines eren les seves intencions, perquè estàvem anant caminant, vull dir, no em va dir adéu, o sigui, igual es pensava que anàvem a aprendre alguna cosa. Jo vaig dir, bueno, adéu, i vaig marxar. Però no li vaig dir... Bueno, confirmem que era raret. Sí. No? Però bueno... Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do la gent, com està? Incòmode. El panorama. Ara estic casada. Ja ho hem vist, a xarxes. Sí, les aplicacions no, ara no. No. No t'agraden a tu, Laura? No, jo t'anava preguntant a tu. Jo no he mi? estat... Sí. Clar, No, t'anava a dir, no t'escaparàs pas de donar la teva opinió. Com és, a Laura, Molt bé, Perquè... Safreig.
Jo Sí, per favor, utilitzo sisplau. apps, sí, i n'he utilitzat. I has A mi quedat? m'encanta. He quedat molts cops. He Molts, quedat molts cops i m'ha passat de tot. Sí. A mi m'encanta la seva app. Una cosa, o sigui, No fa això... falta. No fa falta tenir ninguna, no, No fa perquè falta ja- que jo en tingui cap, perquè jo amb la seva m'entretinc molt. Doncs quan acabem de gravar tot això, anem a fer un cafetó i ens poses aquí Home, els i safrets tant, per i tant, totes, així eh? és. Doncs mira, ara que dius això precisament, jo et volia presentar un supòsit, parlant de tot això aquí a tu, A mi sol? Sí, a tu. Tu imagina't que tu em veus per una aplicació X, no direm noms, que no ens paguen. Va. No X, l'aplicació. No X, exacte, ben vist. Allò... Tu, imagina't que comencem a parlar a través d'aquesta aplicació. Tu consideres que si jo tinc posada una imatge de fa, una foto meva de fa 2 anys, 3 anys, 4 anys, creus que això tu ho veus bé o no ho veus bé? O sigui, quin és el màxim de temps per una foto que podem penjar en una aplicació Jo crec que d'aquest aquesta tipus? pregunta ve perquè s'han trobat una app de cites i el Quim deu tenir una foto de fa 3 anys. O al revés, confirmem. Oh, que- Ell aquest pardalet. O que tenim converses creuades. Expliquem-ho perquè ens va passar. Ens va Va passar, m'estic estar- posant vermell, Sí, no sé per què. Mira, amb la samarreta una mica, jo potser també. Sí, no us vau reconèixer. No, Home, jo crec que ja sí, no? s'havien conegut en persona. Sí. Va ser com una conversa d'aquelles que dius... A més D'aquelles. Ah, no va ser- De quines? Ho vas penjar a l'Instagram. Jo vaig fer una story a Instagram perquè va ser una situació en què m'hi trobo recurrentment Sí. i que em fa molta gràcia. No és que conegui una persona i vegi si la foto és antiga o no és antiga, és que quan ja fa un any i mig que utilitzo la mateixa app i jo m'he canviat la fotografia 4 o 5 vegades, jo què sé, perquè ara a la tardor vaig amb aquest jersei, a l'estiu vaig amb aquesta samarreta o a la platja, no sé què. Hi ha gent que té la mateixa foto de quan em vaig obrir l'app. I llavors per mi era en plan, a veure, una app com aquestes que sent clars, és un aparador, allò on mostres el producte, no? Que la teva foto no s'hagi canviat en un any i mig, dona una mica a entendre com que aquesta carn està passada. Bueno, aquesta carn sí. Quan vas al mercat dius, què tens fresc? No? Clar, A la això peixatera. fresc no és. Quin és el peix fresc? I hosti, veus la mateixa foto i va ser una reflexió d'aquestes que jo faig i llavors la vaig compartir a Instagram. I jo t'ho vaig comentar. Sí, Aleshores, que aquí se'ns havien cremat les apps una Jo vaig mica. preguntar, clar, la meva foto és de fa 2 anys, em sembla. Clar, i aquí vam tenir la conversa de dir, a veure, si no estic dient que estigui malament la cosa, Jo pregunto No, si... no, però la carn està passada, eh? No, està està malament, Jo però... pregunto T'ho ha dit. si va tot bé, si tens la mateixa foto que fa un any i mig. Si estàs igual que la foto Si a la de teva mig. vida no ha passat res més interessant com per Si t'has renovar la engreixat foto. 25 quilos o t'has aprimat 40 quilos, l'hauries de canviar. Jo crec que en aquest cas segur, però després del que ha dit el Quim de la temporalitat crec que també és important, perquè igual a l'agost veure algú amb un jersei de llana... Clar, o amb jaqueta. I dius, Sí, no... No et ve de gust quedar-hi, no? No. Dius, home, doncs ara no, amb la calor que fot, Clar, no. jo et Aquí vull veure està. com et veuria en persona, que igual la teva cara és igual, però posa't roba de temporada. No? Conclusió. Si teniu una aplicació heu de posar les fotos a mesura que vagin estant les estacions de l'any. No ens serveix una Mínim foto 4 a l'any. de 2005 amb les cameretes Home, d'aquelles 2005, petites. tio. Home, han jo passat 20 anys. He vist de tot. 20, no, 21 Fotos ja. amb 5 megapíxels d'aquells que havies d'afegir per desentrallar el jeroglífic de la Ah, clar, foto. 21. Clar, Bueno, 2026 ja, mare de És Déu. un És que tema, no és un s'acostumem. Per tant, però jo vull que em donis 6 mesos, un any, Ai, no ho sé. 7 mesos i 3 dies. Com a mínim, com canvi d'armari. Sí. Canvi d'armari. No, de canvi de roba, canvi d'armari. 100%. Per tant, d'acord. a mi no m'hauries escrit. Que et va escriure? Sabent que la meva foto és de No, feia 2 però, anys. però no s'ha de per què saber si justament coincideix que portes la roba de temporada M'encanta. o és que has canviat Sí. molt físicament. Clar, és la meva pregunta. Però et vaig arribar a escriure per allà. No, però això és arran d'una conversa que vam tenir per Instagram, o sí. sigui. És que ara mateix al meu cap està... Tu veient la seva foto haguessis dit que era de fa 2 anys? Ah, no, Val. jo aquesta capacitat de superheroi no la tinc, de saber quanta antiguitat té aquella foto. Però això sí, que la meva antiguitat a dintre de l'aplicació, si és d'un any i mig i tens aquella mateixa foto, jo sí que sé que aquella foto fa un any i mig que està allà. La que tu pengis ara avui, o la que jo obri l'app i vegi aquella foto teva, jo què sé, si Per fa un tant, any o 5 anys que la tens allí. La conclusió és el que diu la Maria. Una mica. No? Temporalitat. Temporalitat. I Temporalitat. si Maria has ja fet no un diu canvi res més. físic important, Va. Doncs canvi físics i temporalitat. sí. Doncs sí, deixem-ho així, que si no encara... Deixem-ho així. pillarem. Sort que no en tinc d'aplicacions perquè quina feinada, tu. Sí, Déu-n'hi-do, sí, Quina mandra. Quina Hem mandra. d'aprendre Quina tant del sector vi. Jo crec, per això,
que depèn el tipus o sigui, no, perdó, m'explicaré bé. Clar, depèn, perquè a mi la seva aplicació m'agrada molt, però n'hi ha d'altres que penso, quina mandra. O sigui, què vols que t'expliqui? Què t'haig d'explicar? O sigui, hem de parlar, sí que hem de fer. Trobo com molt, no sé. La seva aplicació com si fos meva. Ja, en el teu ram. Del ram de l'aigua. A mi l'aplicació del ram de l'aigua m'agrada. Sí. La que no m'agrada és l'altra. Jo li trauria una mica de publicitat. La convencional, la més... Aquesta no li trobo jo el què. La gent ja deu saber a quina fem tot. referència, però no direm noms. No, que no ens paguen. Canviem de tema, doncs. Canviem. Ja ha quedat clar. A veure, Maria. Ui, jo. Sí. Creus que els moviments lèsbic i bisexual estan invisibilitzats dins del moviment LGTBQ+, especialment en comparació amb el moviment gai? Aviam, jo crec que els gais... Aviam, com ho explico jo, això? A veure. Explica'm tu. A veure, Que tu, al jo crec... mercat, aquell dia, aquella senyora et va dir una frase que és tal qual, és allò. Ah, sí? Sí. Sí. M'has de preguntar pel mercat aquella senyora. Quina? Començava per els homes... Ah, que els homes s'apropien de tot. S'apropien. Ah, s'apropien de tot. Llavors, crec que sí, que tot està com... Tot és gay, o sigui, fins i tot la lesbiana és gay perquè és del col·lectiu i llavors ella ja és gay, jo soy gay. Crec que en aquest sentit sí que s'ha estès molt la paraula gay per coses que fins i tot no ho són, perquè, per exemple, una lesbiana no és gay, en plan és lesbiana, no per ser de col·lectiu, ja ho ets. Llavors sí, òbviament que estem més invisibilitzat la bisexualitat que el lesbianisme. El lesbianisme crec que també té potència, sobretot entre les ties que són del col·lectiu, però la bisexualitat està... Està una mica amagada, eh? Sí. Jo he de dir, Digues. sent sincera, que jo fins i tot em va costar com dir que sóc bisexual. Perquè també crec que és més fàcil dir que ets blanc o negre, punto. Perquè tu has passat de dir que ets lesbiana a ara dir que ets bisexual? Jo sempre he dit de conya que sóc lesbiana, tot i que per darrere feia altres coses. Llavors va haver un moment que dic, vale. Bueno, una amiga em va dir una cosa, tia, però és que estàs invisibilitzant, tu que ets el propi col·lectiu, una de les lletres. I és que tu ets aquesta lletra, tu ets bisexual, en plan, tu et lies amb tios. I jo, pues es verdad. És verdad. Ara que ho dius. Ja, llavors sí que com que he fet com aquest treball d'acceptació de dir, vale, anem a abraçar el que som i de disfrutar i no passa res. Molt bé. A gaudir. A gaudir. A gaudir. Tinc una companya de feina que ella té la teoria de que tots som bisexuals. Sí, A mi m'agrada la teoria aquesta. I jo cada cop ho veig més clar. Això vol dir que tu també, Laura? No ho sé, En un percentatge. hauria de provar per poder-ho dir, però mai se sap. Mai és tard. Mai se Sí, sap. sí, mai has de dir que d'aquesta aigua no en veurem. No, a més que no... O sigui, per què no? Jo penso que no és que tothom sigui bisexual, sinó que les orientacions sexuals no existeixen. O sigui, tenim preferències sexuals, però no orientacions. O sigui, tu preferentment et pot agradar un gènere, un altre, o tenir una preferència similar. I aquí és on poden entrar totes les escales. Bueno, clar, jo dic que soc bisexual, però sempre es diu més a ties que a tio. sí. És allò de ficar l'etiqueta, no? D'anomenar allò que per classificar, perquè la societat necessita classificar les I coses. que mai saps com et pot canviar la vida. L'altre dia vaig veure un vídeo d'una tia que fa contingut de sàfiques, de ties, no? I diu una cosa, és que fa un mes i pico que no penjo res, perquè és que m'acabo d'enamorar d'un tio. Quan tota la meva vida jo he sigut pro-ties. Llavors, és que la vida et pot sorprendre. Relaxem-nos, no passa societat, res. que estem molt... Fluïm, no? Sí. I el tema de les etiquetes, jo ja insisteixo molt quan parlem, el Roger ho sap, que és una cosa que no... Jo entenc que han d'existir, perquè és necessari, hi ha molta gent que les necessita, sigui del col·lectiu que sigui, tant és. Però, ostres, ens acaben limitant massa. Sí. O sigui, trobo que són necessàries, però trobo que al final ens acaben limitant molt i és com, doncs això, que cadascú faci el que consideri que ha de fer i ja està, i tampoc hem d'anar a donar explicacions a ningú. M'estan dint per l'orellera que tenim un vídeo d'algú molt especial. Ai, Us sembla que el veiem? I tant. Va. Cariños,
Ai, carinyos! Quina hora, Mary? Ai, on te sou? Ai, que m'han deixat sola. Nena, carinyo, tu... Ai, que sou a Cardemcat, que no me'n recordava. Ai, carinyos, que no hi puc ser jo avui amb vosaltres. Res, uns assumptillos amb un polític important. Bueno, ja us explicaré. Res, doneu-li un petó al Roger de la meva part, Un petó amb llengua, vull que li feu amb ell. Escolteu, ja que esteu aquí, per què no fem allò de les preguntes? Sí, això que fan els podcasts, que s'envien preguntes els uns als altres. A veure, què us puc preguntar? Bueno, el número de telèfon ja el tinc, del Quim, no sé... per exemple, si haguéssiu de triar el vostre nom drac, quin seria i per què? Apa, ja teniu conversa, reines. Que maca que és, Però jo em pregunto, per què no ens ho pregunta que vivim juntes ara? Ja. Sí. No hi ha confiança en aquesta relació. Teniu clar quin nom drac triaríeu? Mira, això és un temón que jo ja me l'havia plantejat per raons de la vida, no em pregunteu per què, i tinc molt clar, almenys ara mateix, que tampoc tinc previsió de fotre'm a drac, però quin seria el nom? I seria? Seria la Bajoca. La Bajoca! Perquè Bajoca com a nom m'encisa, o sigui, és un nom que el trobo poètic, sonor, o sigui, tal com sona... Bajoca. El que A més, s'omple tota la boca, no? Sí, Bajoca. Sí, És de molt Bajoca. sonor. S'atombra de Bajoca. S'atombra la Bajoca, però a més la connotació, no? Una Bajoca és una Bajoca, però després quan dius, ai, mira aquesta que Bajoca, no? Pues és una mica com, ai, no té el cap gaire puesto, o està una mica esbojarrada, no sé què, pues... Bajoca, la Bajoca, no ho sé. Et queda bé. La Bajoca. I tu, Maria? Nora, tu què primer? Jo diré el meu nom d'Instagram. Em dic Nora Poison, me'l vaig posar per la Veneno, com en anglès, Poison. Llavors jo em diria algo Poison, o Nora Poison, o algo Poison. Tu, Laura, ho tens clar? Jo no ho tinc clar. No ho tens clar. Jo no tinc pensa-hi. clar ni que m'atrevís a fer això. I tu, Però... Maria? Jo no ho tinc clar, però si he de tirar d'algú basiquíssim, la vendrellenca. O sigui, series Drag Queen No, clar, seria... o Drag King? No, clar, jo hauria de ser Drag King. Bueno, el que Pot ser el que vulguis. Pot ser el que vulguis. Sí o què? Sí. No hi ha Hòstia, res, doncs sí que tenia jo... Acabem de parlar Sense que límits, no ens Maria. limitem. Sí, això mateix. El que tu vulguis. 7. Pues la vendrellenca. La vendrellenca, amb un ventall del saprès ja. Total. I mira, així es deia la pastisseria dels avis. Hola, iaia, Doncs mira, però seria un bonic homenatge. Has vist? Sí. Joder, quants homenatges. Jo us he de dir I tu? que el meu nom seria A veure. Ai. Norma Tiva. Molt bé. L'altre dia pensant, com no. seria Norma Tiva. Com no. O sigui, sisplau, tot això que estem acabant de dir, com que queden registrats, prohibit copyright, que ningú ens pilli aquests noms, perquè els demanem nosaltres. Normativa és meu, i punt. Clar, jo la Bajoca, sisplau. M'encanta. Jo me'n penso un i quan vinguem la setmana vinent Val. us el dic. Te'l demanarem, Sí. Pensa-l, Sí. I ja per acabar, perquè se'ns acaba el temps, què? Oh, ja. Sí. Per acabar, mireu, us farem una proposta. Podeu escollir. La convidada del programa anterior va fer una pregunta pels següents convidats, que sou vosaltres. Podeu contestar aquesta pregunta o explicar-nos una confessió, fer una confessió, però de les de... Sucoses, Sí. De safreig. Com vulgueu. Si voleu us dic quina és la pregunta i vosaltres decidiu què feu. D'acord. La pregunta que ens va fer la Neke Necro, que és la convidada del programa anterior, va ser la següent. Llocs curiosos on hagueu practicat sexe? Podeu respondre això o fer una confessió. Us he de demanar celeritat perquè se'ns acaba el temps. Vale. Jo ja el tinc, Doncs Maria, respon tu. Jo, la platja. La platja. Home, curiós. Mira, un bancal de pedra seca. Bancal de pedra seca. Molt bé. Sí. Si m'haguessis vist parlar, m'hi hauries portat? El bancal de pedra seca? No sé si sabria arribar-hi ara mateix una altra vegada, perquè era un bancal d'aquests que queden mig amagats pel bosc. Podem buscar un altre nou, Però sí, mira, allà al Penedès n'hi ha així de bancals. Hi hauré d'anar, ja m'hi Però va dir que és molt de la zona, no? Sí. La pedra seca és molt de la zona. Soc molt tradicional, no innovo molt, no innovo massa. Al llit? Bueno, al sofà? A la cuina? Com a màxim al jacuzzi, al cotxe,
Però és el màxim, jo necessito comoditat. Molt bé. Queda dit. Molt bé. I una pregunta pel convidat i... Sí o què? A veure, hem pensat, perquè ja sabíem que venia aquesta secció, hem dit, a veure, la faig jo? Sí. A veure, una miqueta seria... Context. Context. Explica'ns alguna anècdota lingüística que t'hagi passat en algun moment de relació sexual. M'agrada molt. Ostres. M'agrada L'he molt. formulat bé o què? Sí, S'ha sí, entès sí. una mica? Però- S'entén, no? Sí. Vols fer Fes un l'exemple? exemple, perquè el Quim té un exemple És que, superbo. clar, És un jo bon dic- exemple. Exemple. Allò que acabes de quedar amb algú... No que- és l'exemple, explica el teu exemple. Estic explicant... Sí, Ah, però... vale. Estic explicant l'exemple, que Vale, cadascú vale. imagini per qui va, vale? Quedes amb algú i dones per suposat que tota la conversa que has tingut i tal és en català, el que sigui, i de cop i volta, quan estàs allò al punt, se't posa a parlar en japonès. I dius, val, no conec res del que dius, però seguim, suposo. Anem bé, Em anem posa. bé. Suposo. Llavors, bueno, doncs això va ser molt curiós. Després ja la cosa va seguir, però clar, va ser com... Què està Coses passant? així, coses així. Molt bé, doncs queda dit. Jo crec que aquesta pregunta a la normativa li ha agradat molt. Sisplau. M'agrada molt. Sí. Que guai. Bé, doncs ho deixem aquí. Nora, Maria, Quim, Ai, moltíssimes gràcies, que Zafiro, guai. també en Petonets, A que he trobat a faltar. Moltes gràcies. Ens veiem la setmana que ve al Vendrell. Sisplau. Sí. Tindrem el safreig. Apuntadíssim. I com sempre acabem el programa amb el nostre lema. Si us sembla bé, tu, Laura, què dius? Perquè sempre ens equivoquem. No, tu i jo fem la primera part. I vosaltres feu la segona, si voleu. Us en recordeu del lema? I tant. Sí. Clar. Ara mateix tenim un dilema. Sí, i jo, hola, dic, l'han Tenia un canviat dilema. o alguna cosa. Dic, sí, per favor, que sí. Va, doncs acabem. Carda sense vergonya. Carda en català. Molt bé, Perfecte. adéu. Gràcies. Gràcies.